Aquesta setmana, amb l'inici del mes de juny, ha començat la temporada de platges a Lloret de Mar. Des del dia 1, els socorristes vigilen la mar i els banyistes, que entre setmana encara són pocs, però que augmenten de cara al cap de setmana. Por las fechas se está viendo que se está haciendo más subida la afluencia los fines de semana, de jueves a domingos, por decirlo de alguna manera. Dependemos sobre todo de la vacunación, pero venimos a buen ritmo, la verdad. Els usuaris han de complir la distància de seguretat anti-Covid quan estiguin a la platja. Aquesta i altres mesures les controlen els agents de Protecció Civil. En són quatre, al juliol se n'incorporaran dos més, i també hem començat amb el servei de control d'aforaments. Estem molt esperançats que comenci a haver-hi doncs, moviment quan abans millor, per tant nosaltres engeguem tots els serveis. Aquests dies també s'ha activat el servei d'informació de l'estat de les platges, que indica, entre d'altres, quina és l'ocupació de la sorra, a més de la temperatura, com està el mar i quin és l'índex de radiació solar. Unes dades que es poden comprovar en els panells informatius que hi ha arreu del municipi, a l'aplicació Lloret es Mar o bé a les pàgines web de l'Ajuntament i de Turisme.